que és on a partir d'avui hi haurà les restes del dictador. Hem volgut seure en aquesta taula el Xavier Casals, historiador i professor de la Facultat de Comunicació de la Ramon Llull. Bon dia i benvingut. Bon dia. I a la Caral Soler, doctora en Història Contemporània, en aquest cas per a la Universitat de Barcelona. Bon dia i benvinguts tots dos. Abans que comenci aquest operatiu que s'ha dissenyat al mil·límetre, ara en parlarem, deixi fer una pregunta genèrica a tots dos. És a dir, el dia d'avui l'hem d'entendre com un punt de partida o com un punt d'arribada, diguéssim. És a dir, avui s'acaba alguna cosa i en comença una altra? Té els dos components. És a dir, acaba la presència del dictador al Valle de los Caídos, és a dir, és insòlid tenir un dictador amb un altar major, amb un conjunt arquitectònic, i d'altra banda comença una altra cosa que és, entre d'altres, és què fem amb el Valle de los Caídos. Perquè, clar, ressignificar un conjunt arquitectònic construït allò, en aquest cas sembla ad hominem, encara que no va ser ben bé així, no és fàcil. Absolutament d'acord, i a més esperem que el fet d'exhumar Franco no deixi en un calaix un altre cop el Valle de los Caídos. És a dir, encara hi ha moltes coses a solucionar del monument, no només a nivell de ressignificació, o que si es converteix en un element per explicar la dictadura, sinó el fet que hi hagi el José Antonio Primo de Rivera i la quantitat i desenes de milers de morts que encara estan allà enterrats invisibilitzats del tot. Després ens ocuparem. Avui és un dia d'aquells que podem cometre l'error de donar moltes coses percebudes i val la pena, i a més ja que us tenim a tots dos, recordar què és el Valle de los Caídos, com es va construir i quina és la seva història. Però deixeu-me partir més aviat del present. S'ha trigat 44 anys a arribar al dia d'avui. Per tant, des del punt de vista històric, però també polític, quina interpretació en fan? És a dir, per què ha costat tant una decisió com aquesta? Ha costat perquè ha costat, ja no hauria d'haver estat enterrat en el Valle de los Caídos, el PSOE ha tingut altres oportunitats per fer-ho, i finalment, quan s'ha decidit, jo penso que volia treure'l de seguida, era en el moment en què agafa el govern després de la moció de censura, marca molt perfil el fet d'exhumar Franco, el que passa que es troba amb una oposició fèrria de la família i s'allarga fins ara. És a dir, ara li cau en campanya electoral, però no penso que ho tingués previst. El que passa que ara sí que ja l'havia de treure, perquè si el seu gran anunci no el portava a terme, que era exhumar Franco, realment hagués estat una mica ridícul no fer-ho. Jo crec que durant la transició no es considera una prioritat i tot aquest tema comença amb l'anomenada Llei de Memòria Històrica, que la coneixem així, però que no es diu així, té un nom més llarg, l'any 2007, i a partir d'aquí és el PSOE qui fa bandera d'aquest tema. És a dir, el Partit Popular queda al marge, Ciutadans tampoc intervé, i aleshores jo crec que això és una decisió important i que aquí en Pedro Sánchez no va fer els deures bé, perquè no van calcular que la família podia portar-lo a la cripta de l'Almudena. I aquí hi ha una cosa que val la pena explicar de cara als espectadors. Qui va decidir enterrar Franco al Valle de los Caídos no va ser la família, van ser els serveis d'informació, i és a dir, l'últim govern franquista decideix treure a Franco de Madrid. I resulta que, segons com hagués anat tot aquest procés, un govern socialista el treu del Valle de los Caídos i te'l porta a l'Almudena. Era com el món a l'inrevés. El que deia, val la pena recordar quina és la història d'aquest mausoleu, per què es construeix. Franco, al principi, no va ser a petició pròpia, que és enterrat allà, és a dir, que va anar d'una altra manera. No s'ha trobat cap document ni s'ha trobat cap testimoni que ho digui. I sembla ser que va ser una decisió de Carlos Arias Navarro, del seu govern, amb el beneplàcit del que després seria rei, Joan Carles I, però que va ser molt significativa, perquè atorgar un enterrament d'aquestes característiques en un museu, en un mausoleu, perdó, d'aquestes característiques, el que fins aleshores era el dictador, el missatge en aquell moment era la dictadura continuarà. És a dir, la dictadura, li estem donant honors en el que fins ara ha sigut dictador i, de moment, la dictadura continua, en aquell moment. Hi ha una frase, és a dir, no hi ha cap document escrit i, de fet, la seva filla, que va morir fa poc, en una entrevista va dir, no ho sé ben bé perquè ho va decidir així el govern, etc. I es veu que Franco, en un moment d'una visita, li diuen a l'arquitecte una cosa així, més o menys com, i en el seu dia, jo aquí, posant el peu damunt d'una llosa. Però això és l'única referència de voluntat personal. Què més hi ha al Valle de los Caídos? Perquè aquest ha estat la font de la polèmica, també, no? Sí, clar, és font de la polèmica, perquè al Valle de los Caídos també hi ha José Miguel Primo de Rivera, que és el fundador de Falange, i després, en les seves criptes, que estan als costats, hi ha més de 33.800 morts recuperats de tot l'estat,
que havien mort durant la Guerra Civil i que havien d'haver mort durant la Guerra Civil per poder ser enterrats en el Valle de los Caídos. Que I ser catòlics, també? Ser catòlics i ser espanyols. És a dir, havien de tenir totes aquestes circumstàncies. En algun moment es fa alguna excepció, però que és una decisió presa perquè resulta que és un xilè que s'ho mereix o és un alemany que també s'ho mereix, etc. Però, bàsicament, havien de ser morts, sobretot, durant la Guerra Civil, que és una altra de les qüestions que Franco no compleix. És a dir, no és un mort durant la Guerra Civil. El cas és que hi ha José Miguel Primo de Rivera enterrat davant de l'altar i de forma invisibilitzada, sense que ningú els vegi, sense que hi hagi cap nom, sense que res els identifiqui, en les criptes hi ha les restes d'aquests 33.800 morts, bueno, més de 33.800 morts, dels quals hi ha molta gent que fa temps que està demanant poder exhumar les del seu familiar, perquè es va fer d'una manera bastant barroera. És a dir, sobre el paper era tot molt legal, tot molt explicat i tot molt públic, però a l'hora de la veritat el règim va fer el que va voler amb les fosses que hi havia repartides per tot l'estat, els cementiris i les famílies. Per tant, un dels capítols, que no sé si s'obrirà ara o no, però serà, per exemple, què fer amb Primo de Rivera, que ocupa un lloc, entenc, preeminent aquí dins, i que ell va ser afusellat, no? Per tant, sí. Si és mort espanyol i catòlic de la Guerra Civil, hem d'entendre que li tocaria l'ossari, endavant, Xavier. A veure, jo vaig entendre que José Antonio Primo de Rivera seria apartat, tret d'un lloc preeminent, perquè no hi hagués una jerarquia, i aleshores, a partir d'aquí, s'intenta una resignificació. Pel que jo he vist, el projecte no és molt detallat, perquè el PSOE el que ha dit és una declaració de voluntat, és reconvierta en un espacio para la cultura de reconciliación, de la memoria colectiva democrática y de reconocimiento de les víctimes de la Guerra Civil i la dictadura. Clar, l'empresa és complicada. I va haver-hi una comissió treballant en això, no? El 2011, i aleshores això va anar a parar, crec que ho van enviar a la Soraya, quan hi va haver el canvi, i això es va quedar aquí. Aquí hi ha diferents qüestions a tenir en compte. Una és que d'aquests, vaig mirar les dates, hi ha 33.833 difunts, com ha dit la Caral, i val la pena recordar que n'hi ha 12.410 que no estan identificats. És a dir, més d'un terç no se sap qui són. Uh-huh. Aleshores, allò de qui volem saber qui hi ha, doncs més d'un terç és impossible saber-ho. Aleshores, portar al Valle de los Caídos, clar, ara ja trobem familiars de republicans que reclamen el cos, no? Però, clar, si tu després ho resignifiques, per dir-ho d'alguna manera, i dius, no, ara ho farem de la cultura democràtica, etc., i pot haver també, entenc jo, familiars de franquistes, no?, que demanin exactament el mateix. I, per tant, com a lloc de memòria, volgués resignificar una estructura creada durant el franquisme, que inicialment és per commemorar la victòria de la Guerra Civil, que més tardanament, cap al 46, que és quan crec que això, deu ser una creal, s'acaba el termini perquè els morts puguin estar en foses i s'ha de prendre un determini, no?, que és o enterrar-lo, i aleshores enterrar-los en un lloc permanent o deixar-los en les foses, i aleshores es dona un tomb molt lent dient no, que comencin a venir tots. I crec que és l'any 58 que el ministre de Governació fa una carta als diferents governadors civils demanant-los cossos. I els cossos i els governadors civils ho envien als alcaldes, i els alcaldes van fent un inventari i a partir d'aquí es va portant difunts, allò que en diríem per al·luvió, no? Es va portar, i arribem amb aquesta situació. Sí, sí. A més, és una situació que val la pena tenir en compte, que, de fet, com que havia d'estar construït en un any, des de 1940, que és quan es fa la primera explosió a la Roca, es pensava que estaria en un any fet, com a molt quatre. I això fa que es creia que hi hauria una demanda per part dels vencedors de la guerra i els familiars de les víctimes de la rereguarda perquè fossin traslladats allà, no? Les víctimes de los rojos, no? Era el llenguatge de l'època. I, de fet, no només es traslladen restes de fosses comunes de soldats, sinó que es podia demanar explícitament un trasllat d'un familiar cap al Valle de los Caídos, complicant més la situació que ara explicava el Xavier, no? Que allà hi ha gent que se'l sent molt propi, aquest mausoleu i aquest cementiri. I hem de tenir en compte que, per exemple, el darrer trasllat cap al Valle de los Caídos es fa el 1983 des de Catalunya, des de Vilafranca del Penedès. Uh-huh. Hi ha una família que encara demana que el seu avantpassat sigui traslladat cap al Valle de los Caídos. I el 1981, arrel del cop d'estat, quan ja feia anys que no hi havia demandes de familiars per ser traslladats cap al Valle de los Caídos, hi ha un pic de 300 i pico persones que tornen a demanar aquests trasllats cap allà. Per tant, aquesta reconciliació d'aquest monument és molt difícil, perquè és molt parcial.
Clar, anava a dir, amb la complexitat que esteu posant sobre la taula, és difícil la ressignificació i també és difícil dinamitar-ho, perquè... Bueno, jo crec que aquesta opció no sé si s'ha plantejat. No la planteja ningú, però clar... A veure, aquí hi ha una sèrie de qüestions logístiques, allò... Tens, d'una banda, la part simbòlica, no?, que és com allò ressignifiques, que és la paraula que es diu ara, no?, un lloc de memòria, que en principi és per commemorar els vençuts, que després dona un tomb, però que, clar, mirant-ho en perspectiva, està molt associat al franquisme, i després hi ha també costos. És a dir, el 2011 es va fer un informe que deia que rehabilitar el Bayer en 13 milions d'euros, allò, el manteniment anual són 1.800.000, em sembla. Una cosa són els 60.000 euros de l'operació d'avui, no? Sí, és molt costós perquè és un gran monument i perquè els materials tampoc no acaben de ser bons, les estàtues s'estan desfent, és a dir, tot és molt, molt complex. Bueno, s'ha de dir que amb el boom que ha tingut la polèmica, per primer cop les visites es van disparar i van passar de 283.000 a 378.000. Amb la qual cosa potser es pot compensar, no? Però, clar, no sabem si això és excepcional, diguem-ne. Ara, és a dir, ja, d'una banda, tens el problema de ressignificació simbòlica, després tens un problema econòmic i després en tens un problema polític. És a dir, si tu vols convertir això en un lloc de memòria àmpliament acceptat, hi ha d'haver un gran consens. I en aquest moment, el Partit Popular no sembla que estigui per donar recolzament a això tal com està plantejat. Ara ho veurem, però clar, si no, quin problema hi pot haver? Doncs el mateix que hi va haver amb l'anomenada llei de memòria històrica, que és quan va governar Mariano Rajoy no la va dotar de pressupost. Crec que tenia pressupost zero. Aleshores, clar, què pot passar amb això? Que sigui un gran projecte que vagi avançant a batzegades, no? Ara hi ha un govern d'un color, s'atura. Ara hi ha un govern d'un altre color, avança. De fet, en aquest decret que va haver de validar el Congrés, diguéssim que PP, Ciutadans, UPN i Foro Astúries van abstenir. No? I van votar en contra, però es van abstenir. I en aquest sentit, i portant-ho més cap al present i cap al que pot passar ara, no? I on d'una banda hi ha la ressignificació o no del Valle de los Caídos, i l'altra és pensar si Domingo Rubio, el Pardo, no? on ara serà reinhumat o inhumat, pot acabar-se convertir també en un nou lloc de peregrinació, que la pregunta llavors és prèvia a la que li faig al Xavier Casals, sobretot, però també a la Caral. No? Avui dia hi ha franquistes o només hi ha nostàlgics? Bueno, hi ha una de les dades que jo crec que han de tenir damunt de la taula, al parlar d'aquest tema, és una notícia que a mi m'ha cridat l'atenció, que és que 2 de cada 3 espanyols, la va publicar La Razón, no havien nascut o tenien menys de 15 anys el 1975. Per tant, és a dir, ser franquista sense haver conegut el franquisme és complexa. Aleshores, què podem tenir? Jo crec que hi ha dues qüestions. Una és una idealització del franquisme, no? Com un règim X, allò, la versió que comparteix, crec que un 40% a les enquestes, és que va tenir coses bones i coses dolentes. Ara ho estic dient de memòria, potser no és un 40%. I a partir de... Però sobretot jo crec que el més important és que la guerra civil continua sent un component d'identitat política. És a dir, la identitat política de dretes i esquerres encara té molt present la Guerra Civil. I aleshores, Vox, en aquest sentit, n'ha fet una bandera, per exemple, de l'exhumació de Franco, i, per tant, té un pes important. Hi ha franquisme? Jo crec que és discutible. Pot ser que hi hagi fer bandera del franquisme, que és una cosa, però ja ho veurem. El que sí que em va cridar l'atenció és que l'any 2015, en dades del CIS, el Carlos Castro, a La Vanguardia, va publicar un article dient que un 20% dels espanyols no tindria problemes en tenir un govern autoritari. Que això és una coordinada diferent, però que crec que cal tenir en compte. Hi ha el risc de... Avui, per exemple, ens explicava el Carles Castellnou, hi havia dues manifestacions convocades que s'han decidit a prohibir. Hi ha un cert risc de que el que passava al Valle de los Caídos ara acabi passant, que hagin de gairebé instal·lar una entrada, o això no pot passar de cap manera? Home, jo crec que com hem vist amb els testimonis que heu recollit, el problema és que, més enllà de si saben el que és el franquisme... Eren veïns d'aquell barri, eh? D'aquell barri, sí, però clar, més enllà de si la gent sap el que és el franquisme o no, que òbviament, o si l'ha viscut o no, no?, i que òbviament el franquisme no existeix com a tal aquí, és molt difícil, sí que està com naturalitzat. És a dir, aquests veïns estaven contents de que, escolta, vindrà el Franco i això ens portarà vida i això és la cosa més normal, i etcètera, etcètera. Inclús ahir llegia un article en el qual es parlava d'aquest barri i es deia no hi ha cap rastre del franquisme, aquí el franquisme no es nota. Quan el barri és un barri absolutament estructurat, absolutament
molt quadriculat, les cases són totes iguals, és a dir, tot això hi ha estructura. Anava a dir, el Pere, explicar què és aquest barri o què era, no? Aquest barri neix pel personal que atén a Franco, des de la seva guàrdia personal fins a la qüestió administrativa. Al Palau del Pardo, diguéssim. Exacte, al Palau del Pardo. Doncs neix aquest barri, totes les cases són iguals, tenen 120 metres quadrats, tenen dos pisos, i aquest no franquisme que es deia, està tot... Aquí no hi ha res franquista. Hi ha uns nens jugant, em sembla que posava, en el carrer Heroísmo, en el carrer Batallón, en el carrer Fortaleza, i dius, home, no hi ha res franquista. El nomenclàtor és la convivència diària i quotidiana amb el que seria un franquisme que s'ha naturalitzat, perquè no ho estan veient, que estan convivint amb aquest nomenclàtor que, per altra banda, perviu a moltes ciutats i pobles d'Espanya. Amb la qual cosa, bé, és com... no hi ha franquistes, però està a l'ambient, ja, absolutament normalitzat. De fet, creia que el franquisme, en el 2015, segons el CIS, deia que el franquisme era... preguntava si el franquisme era molt viu. A la majoria dels espanyols, a Espanya, deia que un 57,5 deia que sí, i a Catalunya ho deia un 70. És a dir, que una cosa és qui va viure el franquisme i l'altra cosa és l'ombra, no?, o el record del franquisme. El que passa, que per valorar això, sense fer especulacions amb una tasseta de cafè, diguem-ne, hi ha un tema important, i és que des del 2008 el CIS no fa preguntes sobre el franquisme. Yeah. I aleshores seria interessant, no?, tenir unes gràfiques, poder tenir i poder opinar a partir de dades concretes, perquè ara això és purament especulatiu. Clar. Ens explicava el Carles Castellnou que hi ha molta restricció dels mitjans. És a dir, hi ha molts mitjans interessats, però alhora hi ha molta restricció. El Carles estava a 6 quilòmetres d'on passarà tot. És veritat que Televisió Espanyola servirà una imatge per tothom, però ja que sou dos historiadors, que suposo que els historiadors del futur hauran de treballar potser més amb imatges, no?, que amb arxius i llibres, creieu que es perd una oportunitat de veure-ho tot plegat de més a prop, o que ja està bé, no?, aquesta discreció, aquesta sobrietat en un tema que, com s'ha vist, no sé si compta tot pronòstic o no, però vaja, aixeca debats prou encesos. Bé, a mi, jo crec que hi ha la voluntat del govern de no espectacularitzar-ho. El que passa és que, com que tots els mitjans de comunicació han convertit en un esdeveniment, jo sentia allò, mesures preses per algunes televisions i emissores, i pràcticament semblava un esdeveniment esportiu, comentaristes, directes... Això passa amb tot, ara, Xavi Casals. Clar, però el que anava a dir... Amb l'exhumació de Franco. Clar, el problema és que, clar, si això ja és un momentum, no?, diguem-ne, doncs és molt... Jo entenc la lògica del govern, i, d'altra banda, també entenc la lògica dels mitjans, que aquí es contraposen. Sí, jo entenc que se li vulgui donar discreció. També he de dir que tampoc crec que hagués passat res si s'hagués mostrat les imatges en directe. Vull dir, no crec que hagués vingut d'aquí l'augment, no?, de més nostàlgia o menys nostàlgia. Entenc, eh? Sí, jo penso que han volgut ser prudents i que estan intentant evitar imatges morboses, etcètera, i s'entenen aquesta... en aquest món en el que vivim, en què, no?, les imatges per mòbil corren de seguida, en què es fa màrqueting, es ven i es compra i es busca una imatge morbosa, és a dir, tot això es pot entendre. També amb altres exhumacions que s'han fet recentment també es va ser molt discret i no era Franco, no?, perquè s'intenta respectar el que... Sobretot que no es faci aquesta venda d'imatges que sovint són gratuïtes, no? El que passa és que sí que serà molt interessant d'aquí un temps, amb la perspectiva del temps, veure com es va portar a terme això, tot el fet que em sembla que els periodistes han portat amb autocar fins al Valle de los Caídos, des de Madrid. És a dir, no és que hagin pogut anar amb cotxe, sinó que, a més, des de Madrid mateix ja els han volgut controlar. Estan a 6 quilòmetres perquè la reixa està a 6 quilòmetres, però vaja, si algú realment vol fer la foto, suposo que amb un superteleobjectiu es pot posar en alguna d'aquelles muntanyes i la farà, no sé. Però crec que no poden drons, també, no? No. Doncs prohibir els familiars, els 22 familiars que en principi seran presents, i suposo que també hi ha la ministra de Justícia i algun representant més del govern, se'ls passa per un escàner perquè no portin tampoc cap telèfon mòbil. I després el que comentava, una cosa és el Valle i una altra cosa és el cementiri on ara va parar Mingo Rubio al Pardo. També està blindat, eh? Està blindat avui, però és el que dèiem, no? És a dir, en Mussolini també el van traslladar a la seva ciutat natal i s'ha anat convertint a poc en un lloc on hi van els que enyoren el règim del fascio, en aquest sentit, i el cementiri del Pardo, el Xavier és més especialista en aquesta qüestió, es pot també anar convertint en un indret on també hi ha banderetes allà on va néixer Mussolini, que es venen anticonstitucionals, tot plegat, i allò s'ha de veure ara cap a on
deriva. I és quan en aquest cementiri no només hi haurà Franco, sinó, entre altres, també hi haurà el dictador de la República Dominicana, Trujillo. No? És a dir, que aquí s'està començant a generar... Hi ha Carrero Blanco, no? Sí, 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 és a dir, ho veurem, eh? Hem d'esperar, de passar el temps, i ho hem de... potser no passa res. Però bueno, s'ha de veure cap on pot anar ara aquest indret. Jo crec que és possible que es converteixi en un indret de memòria. Vull dir, allò té bastantes possibilitats i sembla bastant lògic, però jo potser voldria posar l'accent en un tema que obviem o que no tenim present. Avui en dia, a Espanya, no hi ha cap lloc de memòria que s'hi puguin sentir igual de còmodes els descendents biològics o ideològics de republicans i dels franquistes. No n'hi ha cap. És a dir, és un fracàs? Jo diria que sí. És a dir, si resulta que la Guerra Civil va acabar fa 80 anys i encara la fem servir en el debat polític i la senyora Ayuso va parlar d'una crema allò d'esglésies de l'any 36 i potser després de l'exhumació hi hauria això. Si resulta que tenim tants problemes per treure el cos de Franco i exhumar-lo, malgrat que en principi hi ha una majoria social en favor d'això, doncs fa pensar la impossibilitat de crear un lloc de consens on tothom s'hi pugui identificar. És que fa 80 anys que es va acabar la Guerra Civil. I pel que heu estat dient, sembla difícil que aquest lloc acabi sent, sense Franco, el Valle de los Caídos. Sí. A veure, fa 10 anys la comissió del 2011, que ha comentat en Xavier Casals, comentava que es podia ressignificar, que es podien posar a l'esplanada unes grans escultures, que... És a dir, feia tota una sèrie de propostes molt inicials, però feia una sèrie de propostes pensant que es podia ressignificar. Però ara, per exemple, els experts que estan en la mateixa, que havien estat en aquesta comissió, després de veure la reacció d'aquests enyorats del règim, quan es va saber que Franco seria exhumat, totes les manifestacions que hi ha hagut, etcètera, etcètera, realment el Valle de los Caídos és un lloc que és molt parcial de memòria, és a dir, només reflecteix una identitat. I continua reflectint la identitat i la idea dels que van guanyar la Guerra Civil, malgrat també s'hi enterressin persones que no l'havien guanyat i malgrat s'intentés maquillar i parlar d'un discurs de reconciliació quan s'inaugura el Valle el 1959. Per això us ho deia, que aquest lloc que reclama el Xavier no sé si podrà arribar a ser... Bueno, això, a veure, amb el temps i les noves tecnologies i els pressupostos es poden fer moltes coses, però hi ha una qüestió important que és el consens. És a dir, si hi ha un consens molt ampli, si tu d'allò en el Congrés dels 350 diputats en tens més de 200 a favor, el resultat és un. Si resulta que tens una divisòria important i sumes la majoria en penes i treballs i és fluctuant, el resultat segurament en serà un altre. I a més hi ha un últim detall que també és el tema de la congregació benedictina, que hi ha, perquè el seu responsable, doncs, allò no és un senyor que estigui per fer un lloc de memòria per tothom, pel que sembla, no? Perquè ara fins i tot ha presentat una denúncia contra els guàrdies civils, em sembla, perquè no el deixaven entrar. Sí, el paper del prior desobedient, ara que parlem de desobediència. És veritat, és a dir, el Valle de los Caídos hi ha tot el que hem dit, més hi ha un monestir, una escola, una escolania, una hospederia, un centre d'estudis que no funciona fa temps, però vull dir, és molt complexa i, de fet, ells són els encarregats de, per això ha fet aquesta queixa, perquè des del 57 ells tenen l'encàrrec de custodiar i de preservar tot el Valle de los Caídos en el seu interior, i estan dient, escolta, no era feina nostra. És a dir, aquí és molt complicat. De fet, el govern està maniobrant en aquest sentit per canviar la dependència religiosa, diguem-ne. Però, és a dir, convertir el que és el Valle de los Caídos ara en una altra cosa no serà un camí de roses. Xavier Casals, Caral Soler, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos en un dia històric, ho podem dir avui? Sí. Sí? En visquem tants que al final costa, però aquest sí que ho és. D'acord, avui si tinc allò, el vistiplau de dos historiadors a primera hora, quedem més tranquil en l'ús de les paraules. Ja vindrem a rubricar-ho cada vegada. Que sempre va bé. Gràcies i bon dia. Són gairebé 9:15 del matí, com deia.